podeu comprovar, no soc Sir Joan. Se n'ha pogut venir, l'haureu de disculpar. Soc Ian Garcia, que soc membre de la plataforma per la llengua. Però moltes gràcies igualment per ser aquí avui amb nosaltres. Aquest fet, sí, sí. Doncs soc membre de la plataforma per la llengua, que és una ONG pel català que fomenta la llengua en tots els territoris de parla catalana i intenta que sigui una eina de cohesió. No sé si amb això esteu d'acord. Totalment. És una eina de cohesió. I soc de la territorial del Barcelonès, una territorial que portem una mica més d'un any treballant per normalitzar la llengua en aquesta comarca, la comarca del Barcelonès, i sobretot a la ciutat de Barcelona, que hi ha molta feina a fer, encara queda molt. I res, dic que tenim una paradeta aquí baix, per qui vulgui més informació, podeu trobar informació a la paradeta que fem a la territorial, la que fa la plataforma per la llengua en tots els territoris. I comencem. Suposo que ja podreu saber què és un booktuber. Molta gent potser no ho coneix, molta gent sí. I comencem per la Marta Maneu. Bon dia. Hola. És estudiant de periodisme i booktuber. Des del 2017 s'encarrega del canal en YouTube la... Trestageria de Marta. Ah, molt bé. On realitza ressenyes de llibres en la nostra llengua i comparteix lectures i curiositats amb tots els espectadors. L'objectiu del canal és augmentar i promocionar la llengua en la lectura i visibilitzar la cultura valenciana, oi que sí? Sí. A més, està orgullosa de ser del País Valencià. Sí, sí, la veritat és que en el País Valencià no som molts, de fet és el meu és el segon canal i estem intentant que es fomenti també la creació de més canals així. Doncs posem un vídeo de presentació i després parlem amb la Mixa. Jo sóc Marta i avui vos duc un vídeo molt superficial. Avui vaig de verd perquè vaig a parlar d'un llibre molt sostenible. Un blog sobre com vaig viure jo el dia de llibre i la fira de llibre. Aquest és el vídeo del meu viatge temàtic de Harry Potter. 10 manies lectores que tinc jo. Avui vos duc el book tag de Xarana. Un aplaudiment per ella, que és el vídeo. Sí, has de flipar el teu vídeo, que és brutal. I tenim a Mixa amb... Misha, si em permet. Ah, Misha, ah. Saps com els gats? Sí, ah, i tant, ah, ostres. Ai, ai. Que et sento grata. Haig de dir que no em vaig posar nom per això, però sí, ve d'aquí, d'aquestes novetats. Doncs amb només 19 anys, Misha s'ha convertit en una de les booktubers catalanes més destacades de Catalunya i autora del blog Paraula de Misha. Correcte. Col·labora també amb el portal Que Llegeixes, a més de participar en actes literaris i presentacions. A on has participat? Uf, no paro, haig de dir que vaig sota la Setmana de Llibre Català, aquí al Mercat, a les Jornades de Lletres Abrenques, a les Viles del Llibre, també faig ràdio, modero grups de lectura, o sigui, no paro. I em vejo molt la Marta perquè un dels meus somnis també és ser escriptora. Tens temps per dormir? Ho intento. No, dormir sí, però déu-n'hi-do, eh? Doncs veiem el seu vídeo de presentació i després xerraran elles dos. Tenim problemes tècnics, no s'està veient? No, no. No, mira, esperem que ho volíem solucionar. Mentre saps això, els volia fer un... Has començat dient que suposem que tothom sap el que són els booktubers, però ràpidament, que aixequi la mà qui sàpiga què és un booktuber. Bueno, la generació jove sí. Doncs, si us sembla, mentre les reclames feu, ho expliquem, no? I tant, això volia saber jo, perquè jo també vull saber què és un booktuber. Doncs, un booktuber bàsicament és un youtuber que parla de llibres, no? Diguéssim. Sí. Però a mi m'agrada dir que els booktubers fan molt més que recomanar llibres, no? En el teu canal, la videopresentació, tu mateixa ho acabes de mostrar, no? Fem moltes més coses. Sí, i a mi m'agrada parlar de booktubers també com... un moviment, no? És d'internet. Ara sí! Veiem-lo!
Ai, que bo, un aplaudiment. Seguim sabent que és un booktuber, el que estava dient. Sí, això, no? Que un tret molt característic dels booktubers és també que som joves, sobretot, i som joves que amb els recursos que tenim intentem parlar a internet de les nostres visions, com la lectura en aquest cas, i també el fomentar, no? que la resta, que els nostres espectadors ens puguen veure. A mi m'agrada molt ressaltar això, no? Que si quan vaig a un institut i parlem també de què són els booktubers, clar, nosaltres estem acostumats a un programa de televisió, cadascú té la seva funció, cadascú té el seu treball, i els youtubers i sobretot els booktubers, no? Que és un moviment com dins de YouTube, pues gravem en la nostra habitació molt habitualment, gravem, pensem els vídeos, els editem, així que és com que fem tot el procés, no? Sí. Això a mi m'agrada ressaltar-ho perquè de normal no es pensa en això. Totalment, de fet, bueno, els youtubers i els youtubers en general, no? La gent veu la part fàcil, la part acabada, però a mi també m'encanta dir sempre que per cada minut que vosaltres veieu acabat de vídeo, hi ha com a mínim una hora de feina, és a dir, cada minut acabat, com a mínim, una hora de feina entre, com has dit, planejar-ho, fer-ho, no? Però sí, però el que m'agrada també és això, que els booktubers són molts tipus de vídeos. Jo crec que mentre parlis de llibres i et consideris booktuber, ho ets, perquè fem reptes, jocs, no? Tota mena de challenges, col·laboracions, entrevistes, tot el que sigui difondre la literatura d'una manera divertida i en comunitat, això és ser booktuber. I quan feu un vídeo, com penseu el vídeo? Per què parleu del tema que parleu en aquell vídeo? A mi particularment els temes me venen pels llibres, no? Al final, l'altre dia preguntàvem què criteri tinc per a triar els llibres que recomano en el canal. Al final, jo em llegisc un llibre i si m'agrada la manera en què està escrit i tal, sempre té un tema, no? Per exemple, últimament estic llegint molt sobre la connexió amb la natura i a lo millor de tres llibres que he llegit puc parlar d'aquest tema, no? Aleshores, els llibres també són com l'excusa per a parlar de molts temes que ens envolten i que podem parlar també fins i tot de la vida quotidiana. Sí, sí, totalment, estic d'acord. I a més també quan faig una ressenya del llibre, precisament per la feinada que hi ha darrere, intento parlar de llibres que m'han agradat. Tot i que jo sempre reivindico, és molt important també que hi hagi crítiques negatives, diguéssim, ressenyes constructives d'alguna manera. Això també és molt important. Jo, per exemple, en el blog sí que ressenyo tots els llibres que em passen per les mans, m'agradin, no m'agradin, perquè es poden dir les coses de moltes maneres. Es pot dir que un llibre no t'agrada, amb respecte, amb dir, explicant per què, fins i tot ajudant a l'autor potser a millorar futurs llibres, no? Però sí que quan faig els vídeos pel canal intento sobretot potenciar, perquè estem pensant que has d'aprofitar al màxim aquesta oportunitat de que algú vegi el teu vídeo i li entri ganes de llegir, no? Doncs intento sobretot recomanar els llibres que més m'han agradat. Potenciar lo positiu. Sí, també sobre les crítiques negatives, ara es fa molt, no? Perquè com el ha hagut com un boom del tema de les noves tecnologies i tal en les aules, es fan molts tallers sobre com ser booktuber, com fer recomanacions literàries en internet, i jo els pregunto moltes vegades als xiquets si pensen que es poden fer crítiques negatives a internet i hi ha com opinions separades, no? De sí o no. I al final la conclusió a la que arribem sempre és que sí que es poden, perquè al final és una llibertat d'expressió i també és fer això, no? Una crítica, per exemple, jo que acabo de treure un llibre, a mi m'encantaria que em diguin els errors que puguem tindre per a en el pròxim llibre poder millorar-los i tindre-los en compte, no? Però el que sí que s'ha de tenir molt de compte és que en internet també diem que hi ha una mena de anonimicitat, sí, que ens permet fer o parlar més negativament que si ho diguem en persona. Aleshores, jo el que sempre intento dir és, si vas a parlar malament d'una cosa, imagina't que li ho estàs dient també a la cara a l'autor del llibre o a l'editorial o a qui siga. Sí, no? Totalment. Jo vull saber, des del minut 1 que vau decidir ser booktubers, com ha evolucionat el booktuber i com heu evolucionat vosaltres? Home, ha sigut, a mi ser booktuber i formar part de comunitats de lectors, en general. Perquè, per exemple, el que llegeixes que has mencionat, jo vaig entrar, és una plataforma, és un fòrum per a totes les edats, jo vaig entrar quan tenia 10 anyets, una coseta així, i vaig començar a formar, va ser la meva primera comunitat lectora, el dir, ostres, no estic sola, no? Perquè sempre he tingut la meva mare, que ha sigut la lectora amb la qual he pogut sempre compartir totes les lectures, i gràcies a ella sóc lectora. Però clar, va ser el primer pas de dir, ostres, no estic sola. I el que llegeixes, vam organitzar un concurs de booktubers. Arrel d'aquí també vaig dir, ostres, mira, com que sempre m'ha agradat molt el món audiovisual,
Vaig a intentar juntar aquestes dues passions. I també, com que Biblioteques de Barcelona van organitzar un concurs que es deia Recomano llegir, llavors jo vaig dir, calla, jo tinc ja un blog, però siguem sincers, joves que esteu aquí a la sala, us faig aquesta pregunta. Quants de vosaltres llegiu blogs? Ja m'heu contestat. Bueno, vaig anar mal per allà. I quants de vosaltres mireu YouTube? Ara. Podeu veure la diferència, doncs? Tenia clar que si volia arribar als joves, volia arribar i transmetre la meva passió, havia de formar part d'aquesta comunitat d'Octubers. Que jo, no sé tu què en penses, Marta, però jo penso que la comunitat d'Octubers és una de les més maques de YouTube. Precisament per això, perquè sabem que, com que tots tenim gustos tan diferents, la lectura és per tothom, no? Doncs et sents com a casa, perquè al final estiguis molt d'acord, a tots ens uneix la passió per la lectura. I formar part d'això m'ha obert moltes portes. Gràcies a això, precisament, estic fent tallers, estic fent xerrades, avui estic aquí amb vosaltres. He evolucionat també com a lectora, perquè arrel de ser booktuber, una cosa és que col·labores amb les editorials. Llavors t'envien llibres, a vegades llibres que tu mai t'hauries pensat que llegiries i t'agraden o no. No? Vull dir, trenques les teves barreres, coneixes gent d'arreu del món com tu i et sents ben sol com a lector i t'ho passes molt bé. Bueno, yo sí de hablar de los meus inicis, el meu cas es com realmente es la antónima al de Misha, ¿no? Porque yo vaig començar el canal amb 17 anys i fins aleshores no havia format part de cap comunitat de lectors. Simplement jo anava llegint, sí que tenia el foment que trobava en classe, en l'aula, la biblioteca que es fa l'aula i tal, però no, perquè als meus amics tampoc els agradava llegir bastant. Aleshores, jo com que, pues, el que has dit tu, no? Que sempre comentes llibres amb ma mare o li dona a llegir i se llegim primer una i després l'altra i el comentem, però més enllà d'això no havia així d'eixa dinàmica lectora, no? I jo, al final, el que em vas trobar és, en el País Valencià hi ha una editorial molt gran, que es diu Bromera, que ha tingut un paper molt decisiu també en l'escola, no? A l'hora de crear material per a les escoles de lectura i llibres de text i tal. I en Bromera jo crec que se n'adonaren, no, del moviment que estava havent sobre booktubers i organitzaren això, una mena de concurs, promoció, on tu feies una videoresenya sobre un llibre seu, els l'enviaves, ells la publicaven i et regalaven un llibre a canvi. A mi el primer que em va cridar l'atenció va ser el tema del llibre gratis. Però també em va cridar l'atenció el poder fer un vídeo, no, perquè a mi sí que me cridava l'atenció fer vídeos i tal, jo encara estava a l'institut. Em creava l'atenció, no? I vas dir, bueno, va, us vaig a provar. Sí que és veritat que el primer vídeo que vaig fer, relacionat un poc amb el tema d'internet, no, i tal, em feia bastant vergonya el eixir jo parlant perquè no ho havia fet mai, aleshores em vaig com mig inventar un altre tipus de vídeo, no, sobre parlar d'un llibre, però pues, fent manualitats, com el programa Estel Art Attack, o en musiqueta, en... Quins records, l'Art Attack, ai, mare. I a partir d'ahir vaig veure que m'agradava i sobretot que la gent no estava acostumada, no, a veure vídeos en YouTube, perquè el meu germà, per exemple, segueix youtubers, és més menys que jo, i segueix youtubers abans que jo, no? I vaig veure que la gent està acostumada a entrar a YouTube i a seguir youtubers de moda, de roba, de viatges, però no de llibres. I jo vaig pensar, jolina, a mi m'agradaria seguir un youtuber sobre llibres i poder comentar-ho i rebre recomanacions. I aleshores, ahir un poc vaig decidir obrir-me el canal. I com Misha, pues, m'ha obert moltes oportunitats, no? Perquè he conegut a molta gent. La veritat és que vaig poder vindre a una de les trobades de joves lectors catalans i va ser un descobriment perquè jo mai m'havia trobat un grup de gent de la meva edat que llegira o que fos tan fanàtic de la lectura, no? Aleshores, em pareix que ací a Catalunya tenim iniciatives molt xules en aquest sentit perquè es crea molta comunitat i molt grupet i com Misha, no? He fet tallers, he conegut a molta gent nova i en això estem ara mateix. Ara que sabem ja que és el booktuber i la xerrada que estem fent des de la Plataforma per la Llengua, vull parlar de llengua. Tenim una catalana i una valenciana. Per què heu decidit pel català? Per què aposteu per fer el booktuber en català i no en altres llengües que pot arribar més gent? Jo crec... Sí, perquè sé que són casos molt diferents, ja t'ho dic ara. En el meu cas, diguéssim que no m'ho vaig plantejar en el sentit de que jo sempre he llegit a casa meva es llegeixen tants idiomes com sigui possible, en català, en castellà, en anglès,
vull aprendre alemany també per poder llegir edicions originals, que això és una cosa que em fascina. Sempre que es pugui llegir un llibre en el seu idioma original, feu-ho, no? Doncs sempre, no? Potser sí que llegim més en català, a casa parlem en català, i com que ja havia format part d'aquesta comunitat de lectors que era el que llegeixes, que era precisament en català, que haig de dir que actualment no està, pateix problemes tècnics, no podeu entrar, em sap molt de greu. Em sap molt de greu, sí, és una pena, però sí que van promovien, no?, la literatura en català. I com que vaig presentar-me en aquell concurs en català, també ara els recomano llegir, bueno, els recomano llegir en tots dos idiomes. Però és allò que quan vaig obrir-me el canal vaig dir en quina llengua jo em sento potser més còmode, i vaig dir, posa el català. I això és el que jo sempre intento transmetre quan vaig a fer tallers, dic, escolteu, no penseu, mira, faria aquest vídeo en català o en anglès perquè arribaré a 50.000 milions. No. Feu una llengua que vosaltres us sentiu més còmode i també, no sé, no? És això, el qual, perquè al final el 7 d'octubre és expressar-te, per tant, t'has de saber expressar bé. Però jo això sí, sempre intento animar la gent, dic, escolteu, penseu que actualment els octubres en català són poquets, molt però molt benvinguts, i penseu que si us feu octubres en català estareu sent pioners en tot això, perquè en castellà hi ha moltíssims, tant a Sud-amèrica com a Espanya, però en català n'hi ha poquets, per tant, aprofiteu. Sí, en realitat jo el que sempre dic és això, que si vols obrir-te un canal, no te l'obligues ni sobre literatura ni en valencià català, no? Perquè al final això no ho vas a tindre. A mi el que m'agrada, sobretot veient, fent-te la vista enrere, és el... Val, potser no tinc tanta difusió o no tinc tants seguidors, però el que sí que tinc és un grup, no? I no només en sobre llibres, no? En el País Valencià s'ha creat un grup de youtubers en valencià que cadascú tracta un tema diferent, que es diu Valentubers, i al final, val, no tenim tants seguidors, però hem creat un grup molt xulo i quedem i parlem i compartim experiències en el vídeo i mira si podem aconseguir cançons i... Aleshores, això està molt guai, no? Perquè el fet de ser menys ens fa també crear relacions i dinàmiques en el grup que potser si fórem moltíssima gent que creem contingut no es donaria això, no? Jo, com ha dit Misha, el meu cas és molt diferent. Jo soc castellano parlant en el sentit que, per exemple, els meus abuelos sí que parlaven valencià, però en arribar a la ciutat a treballar es canviaran al castellà, com li ha passat a moltíssima gent. Els meus abuelos decidiren parlar als seus fills en castellà, perquè ma mare és castellano parlant i mon pare també, i els meus pares aprengueren valencià perquè són mestres a la universitat. Però en casa no el parlen, així que jo les meves relacions en casa són en castellà. Jo vaig aprendre valencià gràcies a l'escola pública i sempre ho dic, no?, que jo pense en castellà perquè és la meva llengua materna, però per exemple a l'hora d'escriure el llibre o a l'hora de crear el canal ho vaig fer en valencià per una decisió conscient, no? Primer perquè abans de crear el canal jo ja consumia o era espectadora d'altres booktubers, no? Pues, per exemple, si llegis que en anglès, en castellà i en valencià, pues, jo buscava youtubers que parlaren en anglès, en castellà i en valencià, però també que em recomanaren llibres en aquestes llengües. I en anglès n'hi ha una burrada de booktubers, en castellà també. I clar, un dia vas dir, vale, pues, vull llegir en valencià, però no sé quin llibre agafar ara. Vaig a veure si algú me'n recomana. I vaig clavar en YouTube, i vaig veure que pues, estava el canal de Misha, estava el canal de Marta Botet, en el País Valencià estava només uno que era Paper i Pixels, que és una xica que és escriptora, que és més major, i vaig dir, ostres, és que no hi ha res pràcticament que pugui jo veure. I vaig estar esperant com uns mesos de, bueno, va, a veure si algú s'anima més i es creen més canals i tal, i quan vaig veure la promoció de Bromera vaig dir, jolín, si no ho fa ningú, hauré de fer jo el que m'agradaria consumir a mi, que és veure YouTube en valencià, no? I un poc per això vaig acabar creant el canal. I a l'hora d'escriure igual, no? També és una decisió conscient de dir, el valencià no és la meva llengua materna, però és la llengua de la meva societat i m'agradaria que no morira i m'agradaria cultivar-la. I per això em vaig decidir a, diguem, totes les manifestacions públiques, no? Els vídeos, els llibres, també escric columnes en un diari, també són en valencià, tot fer-ho en aquesta llengua. I un moment, has de dir que tot i que la decisió de crear no va ser conscient, quan he començat a veure, no, la situació, que tampoc hi ha molts booktubers en català, sí que vaig pensar, ostres, m'adono que tinc un poder, no, com tu, de fer visible el català i normalitzar-ho, perquè hi ha booktubers arreu del món en tots els idiomes, doncs com és que en català no pot haver-hi tan bé, no? Doncs això sí, intento, a partir ara que ja sé que tinc aquest poder, fer difusió. Jo faig tots els meus vídeos en català. La majoria de vídeos i de llibres que ressenyo són en català, però ara sí, m'agrada molt el llibre en castellà o en anglès, també el recomano, no?
però intento que tot sigui, perquè penso que és molt important també visibilitzar que hi ha molta proposta de llibres en català, perquè a dia d'avui, pràcticament, si pensem, les traduccions dels llibres, com a mínim en català, català i castellà surten pràcticament a la vegada, no és com anys enrere, que si volies llegir-te el llibre del teu autor preferit i te'l volies llegir en català t'havies d'esperar uns mesos perquè sortís... No, ara les editorials, sobretot, les estan intentant que surtin a la vegada, llavors intento això, visibilitzar que hi ha tota aquesta proposta de llibres en català molt interessants i també d'aquí, d'escriptors d'aquí. Sí, jo en el meu cas, quan vaig decidir fer-ho en valencià, una de les altres raons no només utilitzar la llengua, sinó va ser com... perquè jo necessitava youtubers en valencià, no tant per la llengua, sinó per... Si vull llegir un llibre en valencià, necessito que algú me'l recomani i un youtuber en castellà no me'l va recomanar. Aleshores, també, i sempre ho dic, no?, que un dels avantatges del moviment de booktubers en valencià és que també li donen una campaneta a tot el sector editorial, perquè és un sector més, o és un àmbit més d'internet on pots publicitar i pots donar a conèixer autors valencians i llibres en valencià, editorials en valencià, i això sí, si la gent no fa aquest tipus de contingut, aquest espai es perd. Aleshores, també era això, no?, el donar un poquet l'estentoneta i dir, per exemple, en xarxes socials es poden parlar de llibres, en YouTube també s'ha de poder parlar de llibres valencià. Has parlat dels valentubers, sí. I m'agradaria saber exactament què és. Vale. Valentubers és un projecte que té un any de vida, realment. El va crear una xica que es diu Rosella Espinós i que té un any més que jo, i que també era estudiant de periodisme, es va graduar l'any passat. I estava en una assignatura, la que estic jo en guany, que era revistes i magazines, i havien de fer un projecte que era una revista. I Rosella no sabia què fer, i es va decidir... Rosella tenia un canal, no, de YouTube abans, que era sobre entrevistes, com un poquet el que fa Forfas, no sé si us sona aquí els Forfas, però són entrevistes pel carrer, com si fos una reportera, però a YouTube. I feia això, i pues, la revista la va fer sobre canals de YouTube en valencià. Vaixit Valentubers, no? I al principi era un blog en res, que el duia ella i dos xics més, i des que Plataforma per la Llengua es va interessar pel projecte i també la van ajudar i tal, pues ara es diuen com un blog, una pàgina web, on es parla de l'actualitat dels youtubers en valencià. És a dir, si tu vas ahí pots veure, diguem, tots les novetats, tots els vídeos dels valentubers, com aglutinats en un mateix joc, que me pareix molt útil, perquè si tu eres nou i estàs buscant youtubers en valencià, és un bon lloc a què acudir. I com veieu el futur dels booktubers? Déu-n'hi-do. Hem parlat del passat, sí. El present, i ara vull saber el futur. Uau, és una pregunta difícil. Jo crec que seguirem creixent, perquè està clar que el fenomen dels youtubers és imparable, o sigui que quants més serem millor. Jo l'any passat, jo quan vaig venir aquí al mercat, tenia el propòsit de... Ja em costava començar a pensar, però què dic d'any nou? Doncs sobretot això, no? Fer créixer la comunitat de booktubers en català. A més, heu parlat dels valentubers, que em sembla fantàstic. No tenim una cosa així. Sí que tenim, em sembla que sí que hi ha un canal que és de youtubers catalans, que intenta agrupar i fer pinya, però crec que no tenim res semblant. I el que tenim molt modestament és el que has comentat tu dels joves lectors catalans, que és la iniciativa que va crear la blogger Edna Miró, perquè ella va començar sent bloguera. Llavors, no tenia ningú de dir, ostres, sóc jo l'única bloguera catalana? On està la resta? Llavors va crear un grup que es deia això, Joves Lectors Catalans. I per comunicar-se es va crear un grup de WhatsApp. Llavors, arrel d'aquí, va començar sent només bloguers, però ara ha acabat sent un grup d'una cinquantena de bloguers, bookstagram, és a dir, gent que també penja vídeos a Instagram, booktubers, jo que estem, la Marta i jo, i una cinquantena de joves d'arrel de Catalunya, i ara també hem anat al País Valencià, i és fantàstic perquè quedem, anem a trobades. Aquest estiu vam organitzar la primera jornada de joves lectors a la Biblioteca Ignasi Iglesias de Can Fabra, amb tot de xerrades, activitats... Ho estem intentant, per aquest cantó, no? Intentem que sigui aquest el futur, fer tots els lectors una gran pinya i fer folló, i sobretot també d'aquí, de Catalunya. Jo no soc tan optimista. Vull dir, en el sentit que, per exemple, en Valentubers es va crear també un grup de WhatsApp, i al principi érem 10 persones, cadascú feia pues, un canal d'humor, un canal de llibres, un canal d'entrevistes i així poc més. I sí que és veritat que youtubers en València sí que han anat creixent i ara som vora la cinquantena, que és una passada en un any que ha crescut, però de llibres no, i de llibres continuen sent només dues persones. I és un poquet, o sigui, no acabo d'entendre molt bé per què,
perquè s'està fent moltíssima promoció, no? S'està fent molt de foment de concursos de videoressenyes perquè la gent s'anime a provar com es fer un vídeo, això, tallers en instituts, en col·les, i s'està fent molta promoció, però diguem que no acaba de quallar el que una persona faci el pas que vaig fer jo de fer només un vídeo a obrir-te un canal per a intentar fer-ho de manera freqüent. També pense que no és només el tema de que siga YouTube o que siga fer vídeos. L'altre dia vaig fer un informe, no, del consum de cultura i de com estava l'estat de la cultura a l'estat espanyol i, per exemple, el País Valencià som els segons que més llegim per davant d'Extremadura. Aleshores, jo pense que això també és significatiu i s'ha de tindre en compte a l'hora de valorar el panorama de booktubers en Valencià, perquè al final si la gent no llegís, pues difícilment podrà fer-se un canal per a recomanar-ho. Sí, el tema és que encara, és el que hem fet la prova, encara hi ha molta gent que no sap qui són els booktubers i per això no intentem fer aquesta tasca de difusió. I déu-n'hi-do la feina que feu per la cultura a través de les xarxes. Nosaltres ja acabem, ja són les 12. Bueno, les 12 ja ha passat un minut i tot. Ha passat volant. Però m'agradaria que expliquéssiu, que diguéssiu per on us poden trobar. Ok. Bueno, el meu canal, com hem vist, és Paraula de Misha, Amics, el blog també, i a les xarxes socials, @misha_QL. Vale, jo en YouTube sóc la pistatgeria de Marta, que té també pàgina de Facebook, i després, no ho hem parlat, però també crec que últimament Instagram està agafant molta força i el moviment de Bookstagram està agafant també molta força. Sí, per la gent que no es vol posar tant davant de la càmera, exacte, no? Exacte, i és més de la fotografia. Aleshores, jo en Instagram he canviat l'usuari a @laprestatgeria i ahí sí que faig contingut diferent, faig ressenyes de llibres però no són iguals que en els vídeos d'ell. I aprofita per dir que ara tens... Ah sí, i ara a les 12:15, a un quart d'una, que jo les controlo molt, estaré signant també El Senyal, que és un llibre que hem publicat que ja ha eixit este setembre, i això, és en valencià i va sobre diverses dones que pateixen violència, que ja el 25 de novembre va ser el dia de la violència de gènere, doncs va un poquet d'això. Super recomanable, de veritat. Doncs moltes gràcies a les dues per venir i moltes gràcies per difondre la cultura a través de les xarxes. Seguirem! I moltes gràcies a tothom per venir i recordeu que la plataforma per venir tenim una paraula de baix i tot tenim la informació que fem a territorial i a nivell nacional.